Avui, taller d'Scrabble en català a l'Institut Puig de la Creu, de Castellar del Vallès. Válida. No. Venga, va. ¿Ves? Nosotros, ¿no? ¿A quién le toca? Els alumnes de segon de l'ESO han rebut amb molta atenció les instruccions dels monitors d'Scrabble escolar. També de les seves tutores i professors. El taller afavoreix l'ús del català en les relacions interpersonals i estimula una actitud col·laborativa i impulsa la integració. L'Scrabble amplia el vocabulari i estimula l'ús del diccionari i afavoreix també l'aprenentatge de les normes ortogràfiques. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua.